El núvol de cendra s'allunya de moment de Catalunya, però deixa 63 vols més cancel·lats durant el dia, 60 a l'aeroport del Prat i 3 més al de Girona. La majoria tenien destinació o provenien del sud de la península Ibèrica i de les Canàries, tot i que també han quedat anul·lats 4 vols en destinació a Itàlia i 3 més d'intercontinentals cap a Bogotà, Nova York i Atlanta. Trabajo en Palma y han cancelado por la nube el avión por Venecia y ahora han cambiado el vuelo por ir a Milán. Entonces ahora quiere ir a Milán. No, creí que hasta la, que llame, miren un número que llamara a las 9 de la noche a ver qué tal si el avión sale otra vez. Porque el avión está en Bogotá, supuestamente. Cancelacions dia sí i dia també que fan mal a l'economia catalana. Afecten a les empreses aèries, als passatgers i al sector turístic del país. Per això la Generalitat demana a Eurocontrol, l'organisme que s'encarrega de la seguretat aèria, que cerqui noves alternatives. Se satisfà la unificació de l'espai europeu perquè a més permet reduir les rutes d'alguns itineraris aèris, però sobretot el que volem en aquest moment és que Eurocontrol doni una resposta que elimini incerteses i, si és possible, no ho sabem, cal que ens ho diguin els tècnics, si és possible modificar els plans de vol per superar el núvol, que ho fem, insisteixo, perquè per l'economia catalana i espanyola, i jo crec que per l'economia global europea és molt important. El núvol de cendra pren alçada i es dirigeix cap al sud de França, per la qual cosa, demà el trànsit aeri a Catalunya podria quedar totalment restablert. AENA, però, continua insistint perquè els passatgers s'informin abans d'acudir als aeroports.